En el programa d'aquesta setmana us oferirem el primer interclubs masculí de Catalunya que es va disputar al camp de Raimat Golf, a Lleida, una altra prova del circuit Galaxy Golf des del golf de Sant Vicenç de Montalt, al Maresme, i la 11a prova de la Match Golf Cup des del club de golf de Costa Daurada, a Tarragona. I recordeu que al final del programa us mostrarem l'agenda de golf dels propers dies. Golf a les escoles. Ara també als centres d'educació especial. Reviu el tercer torneig de golf a les escoles des d'Arabell Golf. Fotos, activitats, passatemps, consells. Coneix una mica més a fons els dos joves golfistes Elia Folk i Adrià Arnau. Golf a les escoles. Aconsegueix el teu exemple digital al web www.golfalesescoles.com. Els núvols que es van fer presents, ni la pluja que va caure avançada la jornada, van deslluir un moment històric, com va ser la posada en marxa del primer interclub masculí de Catalunya, creat el 2018 per la nova junta directiva de la Federació Catalana de Golf. La primera jornada de la història d'aquesta competició, que fa dècades que compta amb un exitós campionat homòleg en la categoria femenina, es va disputar en el Raimat Golf, seguint la modalitat Football Stroke Play, amb 8 jugadors per equip i per cada club. Pues me ha parecido una iniciativa perfecta, porque después de 43 años que lo llevan haciendo las mujeres y con la aceptación, la gran aceptación que ha tenido siempre, pues me ha parecido fantástico, porque es una cosa que faltava i nos ha animado a entrenar más y ser más competitivos. Jo crec que això aporta molt, perquè experiència i jugar amb equip i disfrutar del camp i disfrutar dels amics i dels jugadors. La competició interclubs constarà de 6 proves al llarg de la temporada i, a més de disputar-se al Raimat Golf, també es jugarà a Llavaneres, a Pals, a La Roca, a Vallromanes i es clourà al Golf Terramar. Bueno, som un grup d'amics que ens agrada jugar amb equip i la veritat és que és molt maco, perquè tots aportem lo poc o lo molt que sabem. Hombre. Es muy motivante, claro. Defender a tu club siempre es un plus, claro. Siempre es fantástico poder defender tu club y bueno, intentar hacerlo lo mejor posible. En eso estamos. S'hi van reunir al camp lleidatà fins a 13 equips de 13 clubs i camps catalans. L'equip del Reial Club de Golf del Prat és el primer classificat de la general de la competició després d'imposar-se en la primera jornada amb un total d'11,5 punts i 16 apps. Yo creo que una de las grandes cosas que tiene esta competición es que jugamos fuera de nuestro campo, conocemos otros campos y me parece fantástico también, sí. L'espírit competitiu que puguem tindre els sèniors, després de tants anys, tindre competicions per sèniors és fantàstic. Les parelles de l'equip barceloní que van sumar punts van ser Jordi Ferrero i Ramon Martí, amb 3 punts, Francisco Javier Román i Jordi Millet, amb 4 punts, els mateixos que la parella Javier Morillo i Juan Carlos Camps, mentre que Juan José Martínez i Javier Vila van sumar 0,5 punts. S'ha de jugar amb
amb una estratègia diferent, s'ha de jugar a vegades a arriscar, a veure el que ha fet l'altre, i jo crec que és totalment diferent, totalment. Un gran equip, sempre jugar amb equip tens un espírit competitiu molt millor que no jugant individual. Representes uns colors que d'alguna manera sents i, bueno, i si tens la possibilitat de guanyar, doncs sempre és una satisfacció. El segon lloc va ser per l'equip del Golf Sant Cugat, amb 10,5 punts i 9 apps, mentre que l'equip del Golf d'Aro es va classificar en tercera posició, amb els mateixos punts però amb només 5 apps. El quart lloc el va ocupar l'equip del Golf Barcelona, amb 10 punts. Agafar el model de l'interclubs femení a l'interclub masculí és una passada perquè, a més, coneixem amb la gent dels altres clubs i camps diferents. Bueno, espero que sea algo que pueda contar de aquí muchos años y que se mantenga. Y sobre todo porque he visto muchos amigos de otros clubes que no es tan fácil verlos, con lo cual, fantástico. L'inici del campionat va resultar molt emocionant i els responsables de l'organització es van mostrar molt satisfets, ja que no només es van ocupar totes les places disponibles, sinó que es va haver de disputar una prèvia per tal de descartar a un equip en la competició oficial de la Federació Catalana de Golf. Una bonita experiencia, porque aparte de jugar en equipo, que es muy importante, siendo el golf un juego individual en su esencia. Yo creo que esto va a ser un estímulo para todos los clubes y para toda la gente que juega en ellos. Me parece una buena idea por parte de la federación, sí, fantástica. Y lo hemos pasado de coña, duda, que yo hoy lo he hecho fatalmente mal, pero bueno, estoy muy contento. Jugant la quarta prova del circuit Galaxy Golf a Sant Vicenç de Montal. Després dels últims temporals i que han hagut aquests dies, ha tornat el sol. Tenim un camp que està en unes condicions espectaculars, com podeu veure a les imatges, i disfrutant de les vistes del Maresme. Jo diria que és un camp molt especial, però alhora també és molt entretingut de jugar. És un camp tècnic, la bola sempre té que estar ben col·locada, no parlem de fer molts metres, i a més, com sabeu, fem el torneig amb bugui perquè sigui molt més còmode pels jugadors. És un camp que iguala molt la gent, perquè els que piquen més fort no poden entrar amb els pals llargs i
els que piquen més fluix, doncs, lògicament tenen més opcions que un altre camp més llarg per entrada de dos, per exemple, amb els par 4. És un camp, diguem que, peculiar, diguem així. A veure, és un camp que està, comença a muntanya i va cap a mar, no? Llavors, contínuament, si gires el cap i mires cap al mar, tens unes vistes espectaculars. Per mi, és un dels camps de Catalunya amb millors vistes, sens dubte. I got nothing to say, you haven't said 10 times before. I won't waste my breath trying to turn things around no more. I've been trying so hard, but to tell you the truth, in a woman your age, it just ain't cute. Tu vols fer quiz gala, sí, primer, perquè està molt ben organitzat, però segon, pels camps, i després que formo part d'un grup de jugadors, d'una associació de jugadors que es diu el Penedès, i una gran part d'aquesta associació de jugadors seguim aquest circuit perquè està molt ben organitzat. Bueno, com sempre, seguim comptant amb els sponsors de 3 anys. Jo crec que el jugador rep aquest patrocini en forma de, pues, de productes que poden degustar la carpa, tant de mig recorregut com la del final, també a les entregues de premis i també a la nostra final, i els guanyadors del circuit són els que reben en major mesura aquests premis, no? Molta gent, que hi ha circuits que no tenen gaire gent, llavors la competició queda una mica adulterada, però aquí hi ha molta gent per jugar, francament hi ha un molt bon ambient i una organització estupenda, estupenda directament. Jugo bastant aquest circuit, l'any passat vam tindre la fortuna de guanyar-lo, aquest any ha començat molt malament, la cosa s'ha complicat, però bueno, encara queda l'estiu i aviam si ens arreglem una miqueta, espero que millora bastant. De moment la cosa està molt malament.
Uneix-te al Club Match Golf i forma part del club més actiu de golf de Catalunya. Jo sóc Match Golfer. Jo sóc Match Golfer. Jo sóc Match Golfer. Nosaltres som Match Golfers. Jo sóc Match Golfer. Nosaltres som Match Golfers. Jo sóc Match Golfer. Nosaltres som Match Golfers. Ja et pots registrar gratuïtament a www.matchgolf.cat i uneix-te a la nostra comunitat de Match Golfers. I tu, ja ets Match Golfer? El passat divendres 11 i dissabte 12 de maig es va dur a terme la 11a prova de la Match Golf Cup 2018 al fantàstic camp de golf de Costa Daurada, on es va batre el rècord d'assistència amb un total de 109 jugadors. Avui estem disputant una nova prova de la Match Golf Cup, una prova regular del nostre calendari. Estem molt contents d'estar a Golf Costa Daurada per dos motius. Primer, perquè la província de Tarragona aquest any hem ampliat el nostre calendari i volem estar als camps del sud de Catalunya. I de més perquè Costa Daurada està fent unes ampliacions de camp fantàstiques, forats nous, instal·lacions esportives, nou camp de pràctiques. Els Match Golfers i els jugadors locals del golf de Costa Daurada van gaudir d'un fantàstic dia de golf. La modalitat de la prova va ser la Stable Four i va haver molta expectació per descobrir els nous forats del remodelat camp tarragoní. Match Golf, tothom pot participar i pot començar la Match Golf Cup en qualsevol punt, diguéssim, del calendari del 2018. No és necessari començar totes les proves, ni molt menys. Tenim més de 40 proves, per la qual el que es tracta és sumar el número màxim de punts per arribar al mes de novembre, que comencen els play-offs. Com més punts hagi aconseguit el jugador, quan es fa el reset de punts, més punts obtindrà per jugar als play-offs. I got the goods. I got the goods. I got the... És important també saber que juguen dues competicions. Els campions de cada torneig juguen una final de campions, de les dues categories. Això fa que hi hagi una final de campions i una final de la Match Golf Cup. A la categoria Handicap inferior hi va haver l'absència del líder Joan Sánchez, que va saber aprofitar la Rosa Álvarez gaudint d'una contundent victòria. La Rosa és la Match Golfer femenina amb el handicap més baix de la Match Golf Cup. La Match Golf Cup, el jugador, el Match Golfer, que nosaltres sempre anomenem carinyosament, tenim tot tipus de jugadors amb tot tipus de hàndicaps. Tenim categoria inferior de 0 a 13,9 i tenim hàndicaps des de hàndicaps 2, 3 fins a hàndicaps, evidentment, 13, 14 i després de 14 fins a 36. Tenim tant jugador jove amb hàndicap baix que va amb la bossa a l'esquena com molts matrimonis, com jugadors sèniors i tots opten a cada un a la seva categoria, per tant tenim un ventall molt ampli de hàndicaps que juga la Match Golf Cup. La classificació general de la categoria Handicap Superior continua en Xavier Coma com a líder indiscutible, seguit d'en Rafael Sánchez, Nick Flynn, Pere Miralles i Rodrigo Rossetti, tots amb molt poca diferència de punts. El Club Match Golf és un altre dels nostres somnis fets realitat. El Club Match Golf significa que tenim uns seguidors que permanentment contactem amb ells, que fem activitats fora del golf, a través de grups de WhatsApps els enviem les fotos i els reportatges fotogràfics, creem també i els invitem a anar a fittings i a demo days de pals de golf i també tenim viatges i escapades de golf. Club Match Golf, en fi, és fer tota una sèrie d'activitats relacionades amb el golf. Són jugadors que s'han registrat a la web de forma gratuïta, que són els famosos Match Golfers, i fem un munt de possibilitats i un munt d'activitats perquè no només es jugui una competició de golf a la setmana, sinó que hi hagi tota una sèrie d'esdeveniments relacionats amb el golf, al Club Match Golf. El
El nostre repte és poder oferir de gener a desembre proves setmanals perquè sigui realment la Lliga Catalana de Golf, igual que amb inspiració com la FedEx Cup americana. This is a revolution, I'm revolutionary, I gotta find my belly, I'm ready. Even if baggage may be too heavy to carry, go ahead and throw any challenges at me. They ain't no stopping me until I'm 6 foot under and buried. You can't keep a good man. Agrair a la direcció de Golf Costa Daurada perquè tindrem dues proves aquest any 2018 aquí i estem molt contents de l'estat del camp i en general totes les aportacions noves que han fet aquest any. Uneix-te al Club Match Golf i forma part del club més actiu de golf de Catalunya. Jo sóc Match Golfer. Jo sóc Match Golfer. Jo sóc Match Golfer. Nosaltres som Match Golfers. Jo sóc Match Golfer. Nosaltres som Match Golfers. Jo sóc Match Golfer. Nosaltres som Match Golfers. Ja et pots registrar gratuïtament a www.matchgolf.cat i uneix-te a la nostra comunitat de Match Golfers. I tu, ja ets Match Golfer?